De tu o de vostè? A mi de tu. T'espanta la proximitat? Absolutament no. T'apreta algú a tu, Mònica? M'apreto jo sola. Sí o no? Jo normalment m'apreto sola. I què és el que vols tu? Jo vull que Catalunya Ràdio torni a ser líder. De la mateixa manera que jo volia que TV3 tornés a ser líder i sóc molt feliç que ho sigui. Jo crec que els mitjans públics del país, com que són forts, com que són plurals, com que són rigorosos, com que són transversals, com que són uns mitjans que són capaços de reflectir el que passa en el país, és molt bo que siguin líders perquè vol dir que la nostra societat tria aquella finestra que més garanties li dona. Si no ho aconsegueixo també ho diré amb la mateixa franquesa. No ho hem aconseguit i per tant no seré feliç. Quan ens vam conèixer fa 25 anys les coses no eren com són ara, no? A nivell comunicació. Clar que no ho és. Fa 25 anys érem una altra realitat social, érem una altra realitat mediàtica, això és molt important, no? Tu saps també com jo que teníem una televisió, la televisió espanyola, i TV3 i Euskal Telebista que arrencaven trencant aquell monopoli, fent tota mena d'experiments, s'ho podien permetre, creixen del no-res i a més creixen amb molta il·lusió i amb molta empenta. Ara estem en un panorama a nivell de Catalunya social i cultural exactament en unes condicions bastant pitjors a nivell de competència lingüística, no? Per tant, el repte d'aquest mercat és continuar sent referència en un mercat molt desigual. Ara, dirigint els matins de la primera ràdio de Catalunya, hi ha alguna cosa que t'amoïni? T'amoïna, per exemple, el que fan els altres o no? A mi no m'amoïna el que fan els altres. A mi m'amoïna que el que fem al matí de Catalunya Ràdio sigui el millor, i ara només estic concentrada en això, no en mirar què fan els altres. Mirar el que fan els altres normalment fa que perdis el nivell d'autoexigència sobre tu mateix, perquè si estàs molt pendent del que fan els altres, perds temps d'analitzar el que tu no fas bé. Bé, ara dirigint un programa de bon matí, suposo que saps el que és aixecar-se de ben d'hora. Benvinguda al club. Algun avantatge? Tothom dorm. Això és fantàstic. Tothom està dormint i t'imagines a tothom descansant i hi ha un silenci fantàstic. Aleshores és una estona que estàs molt més concentrat en el que fas, no? Sacrificat, no hi ha cap mena de dubte, i aquesta conversa que estem tenint ara segurament d'aquí un any seria molt diferent. No et diré que em fa una il·lusió fantàstica llevar-me a 3:15, però li vull trobar motius per valorar-ho, no? Per valorar l'espai d'una altra manera. Veure la nit quan et lleves també té una gràcia. Normalment quan ens anem a dormir és perquè venim de tot el dia, de treballar o has sortit a sopar i estàs cansat i tal, i no valores la nit igual. Per una experta com ets tu, Mònica Terribas, que a més ets professora d'universitat en mitjans audiovisuals, quina és la millor ràdio? A la vida, a l'antena, cadascú la vesteix i s'expressa com és. I jo crec que la clau de poder generar empatia amb l'oient és que vegi que les persones que estem al capdavant estem compromeses, igualment, ell ho estava, jo ho estaré, l'Antoni ho va estar, la Neus també i el Josep, però cadascú expressa la seva manera de mirar la realitat amb els matisos i amb la intensitat amb la que cadascú té, no? Preocupar-se diàriament per evolucionar i millorar és l'eina adequada o ja està tot inventat i tot està com està? Tu que ets una persona inquieta sempre perquè el teu producte arribi a tothom, saps que has d'estar pensant amb els mòbils, amb internet, amb que aquelles coses que tu dius tinguin una repercussió de projecció social, no? Per tant, tu com a professora d'universitat en comunicació, com ho faig per fer-ho molt bé? En aquest món nostre moltes vegades et jutgen abans de que moguis un peu, saps? Això sí. Tampoc no passa res. No passa res. Hi ha gent que li agrada, hi ha gent que no, hi ha gent que vol que et vagin bé les coses, hi ha gent que vol que et vagin molt malament. I facis el que facis, la gent que vol que et vagi molt malament creurà que ho estàs fent molt malament. El més important és que quan tu surts de fer un programa a la ràdio, a la tele o un article al diari, tu saps quan no ho has fet bé, ho saps, no cal que t'ho diguin. Quina alegria que em dona sentir això, Mònica, de la teva boca, perquè ara ja no m'hauré de preocupar d'aquells
que t'abandonen? Quan t'abandonen i tu estàs tranquil amb els teus criteris, amb el que tu fas, i segur i tranquil, i t'abandonen, és dolç. Doncs bé, gràcies per haver acceptat estar amb nosaltres aquest dissabte i que passis un bon dia. Bon dia.